Hola, avui aprendrem com esborrar una aplicació del nostre iPhone o del nostre iPad. Per fer-ho, el que hem de fer és apretar una estona qualsevol de les icones del dispositiu, començant a tremolar i apareixerà una creueta a dalt a l'esquerra que si l'apretem uns segons ens apareixerà una pantalla de confirmació de que volem esborrar l'aplicació, li diem que sí, i en aquell moment ja no tindrem l'aplicació en el nostre dispositiu. Si en canvi el que volem fer és moure-la de lloc, el que farem és, un cop tremolin aquestes aplicacions, les icones, apretar-la, no deixar anar, arrossegar, i la podem moure en diferents files o diferents pantalles i deixar-la anar i allà es quedarà. Si el que volem fer són carpetes, quan arrossegueu la icona, la deixeu anar sobre una altra icona d'una altra aplicació i veureu que crea una carpeta. A aquesta carpeta li podem posar un nom que vulguem i sempre podem treure les aplicacions també fent-les tremolar apretant i arrossegant-les fora de la carpeta. Amb això podem deixar les nostres pantalles de l'iPhone o de l'iPad amb la situació que ens agradi més, ordenades, organitzades per les categories o pel que vulguem. Fins una altra.